I les fortes pluges del mes d'octubre van deixar a les comarques de la província de Castelló pèrdues milionàries. Els 31 municipis afectats estan fent comptes dels danys en infraestructures i calculen que superen els 15 milions d'euros, una quantitat que els ajuntaments no poden assumir. Demanen a la Generalitat que se'n faça càrrec. 40 dies després, els efectes de la gota freda que va afectar les comarques de Castelló encara són visibles. Camins rurals per on costa circular, marges de barrancs destrossats o carreteres que literalment s'han engolit l'aigua. Els 31 municipis afectats estan fent un primer càlcul de pèrdues i supera els 15 milions d'euros. Són actuacions a les quals no poden fer front i demanen a la Generalitat que les assumisca. Una quantia voluminosa per a un ajuntament de 1.000 habitants, per tant, on ja tenim quasi tot el percentatge de danys arreglat, per tant, que arriben aquestes ajudes. Necessitem que vinga més ajudes, més mà d'obra, perquè nosaltres hem fet una polida ràpida per a poder donar un servei, no per a deixar en les condicions que se mereixen els nostres veïns i els nostres ciutadans. El Consell ha obert una línia d'ajudes i ara són els municipis els que han de presentar el detall dels danys que van provocar les pluges. Qui no pugui fer-lo, li ho anem a fer, i qui ho hagi fet, li ho pagarem. A més, a partir d'ara, els municipis comptaran amb uns equips de ràdio que ajudaran a millorar les comunicacions en situacions d'emergència.